I a Ciutadella, la policia local ha actuat contra la banda ambulant a Platges Verges del municipi, concretament contra la banda de fruites i begudes. Ha estat dissabte passat a les platges de Son Saura i Calentorqueta, on han decomissat 60 pinyes, una vintena de cindris i altres fruites, a més de 200 bòtils i llaunes de refrescos. Una part d'aquest gènere s'ha destruït i la resta s'ha lliurat a la Creu Roja. Dos homes de 26 i 46 anys han estat detinguts. Les autoritats volen incidir en el risc de consumir aquests productes, ja que en ocasions es conserven en males condicions i no garanteixen que es conservi la cadena de fred.